Al capvespre del dia 24 de desembre, el patge Zahir, el carter de ses majestats, els Reis d'Orient, arriba pel camí ral de Vallhonesta a les rodalies de Sant Vicenç per començar a instal·lar el campament reial i a recollir totes les cartes dels nens i les nenes de Sant Vicenç de Castellet. Zahir és un dels patges més importants dels Reis. Per això és el que coordina tot el muntatge del campament, acompanyat per una bona colla de patges que l'ajuden en tots els preparatius. Han de posar a punt les torxes i estendards, regals i carrosses. Per sort, els Reis viatgen amb un seguici molt nombrós i tothom treballa de valent per acabar la feina a temps. Un cop instal·lats a la Vall de Vallhonesta, allà passaran les festes de Nadal. Observaran el comportament de tots els santvicentins i s'encarregaran de recollir les cartes i els desitjos de tots els nens i les nenes, que durant aquestes festes visitaran la Fàbrica de les Il·lusions. T'ho deixaràs perdre?